Aquest cap de setmana, la cursa de la Mercè posa el punt i final a la Festa Major. És una de les més solidàries que es fan a la ciutat amb l'objectiu de ser molt més que una cursa. Enguany col·labora amb un total de 9 entitats socials a qui destina l'import íntegre de totes les inscripcions. És una de les cites més esperades pels runners barcelonins, que recorren 10 quilòmetres amb sortida i arribada a l'Avinguda de la Reina Maria Cristina. S'ha convertit en tot un clàssic. Aquesta serà l'edició número 36. Les veles de Maricel es tornen a inflar al Teatre Victòria per tercer cop i amb un nou repartiment, un espectacle sobre la tolerància i la incomprensió entre dos mons, Orient i Occident. La vella història d'un amor impossible entre una noia cristiana i un corsari morisc torna amb una força renovada, coincidint amb els 40 anys de Dagó i Dagom. El nou muntatge és d'un gran impacte visual i sonor i utilitza les últimes tecnologies. Teniu l'oportunitat de contemplar l'arxiu de fotografies personals de Richard Kapuscinski. En elles, el reporter polonès recorre les repúbliques de l'encara Unió Soviètica. La Virreina Centre de la Imatge acull l'exposició L'Ocàs de l'Imperi, amb una trentena de fotografies realitzades per Kapuscinski. S'hi pot copsar el seu talent per explicar la realitat, així com viure de prop el cop d'estat frustrat de 1991 a Moscou. I per acabar, us recomanem sortir de la ciutat per gaudir del festival aeri més important de l'estat, la Festa del Cel. Les platges de Mataró són enguany l'escenari d'aquest espectacle aeri. Durant tot el cap de setmana s'hi realitzen activitats de tot tipus, a més de l'esperada exhibició aèria de diumenge al matí. Les activitats són moltes i per a tots. Trieu la vostra i gaudiu del cap de setmana.